I a l'Empordà, on ens situem ara, la plataforma Salvem la platja de Pals reclama que es preservin les antigues instal·lacions de Ràdio Liberty. És aquest conjunt d'edificis, molt a prop de la sorra, que és el que continua dempeus després que es van retirar les antenes, ara fa uns anys. Volen que s'hi faci un centre d'interpretació i que s'investigui les restes arqueològiques d'aquesta platja. Així queia, amb una explosió controlada, tot un símbol de la Guerra Freda a la Costa Brava. Les antenes de Ràdio Liberty eren part de l'estratègia per debilitar la Unió Soviètica, difonent propaganda anticomunista a Rússia i als països de l'est. L'emissora va néixer als anys 50 i va deixar d'emetre el 2001, uns anys en què la presència nord-americana va protegir el litoral de Pals de la urbanització. Avui, més de 2 dècades després, aquest és l'estat de les instal·lacions, on no ha prosperat cap dels projectes que s'hi plantejaven. Diverses entitats fa anys que lluiten per evitar-ne l'enderroc i preservar l'entorn. Perquè combina les tres coses, és patrimoni cultural, patrimoni històric, arqueològic i també natural, per la quantitat de sorra, de duna i de les seves espècies en perill d'extinció. Sobretot hi ha la part arqueològica, que és l'antic port de Pals, desconegut també i negat, però està documentat, trobat en qui vivia a cada casa, de qui era propietat de les cases, i això s'ha de recuperar i ensenyar-ho. Per això demanen al govern espanyol, propietari del complex, i la Generalitat, que en té la gestió, que hi destinin recursos per crear-hi un memorial. Generacions noves no saben què era la Guerra Freda i la millor manera d'evitar una nova Guerra Freda és explicar què era. Reclamem que la Generalitat reclami a l'Estat també inversió i que la Generalitat hi posi també de la seva part. Per això tornen a demanar a les administracions finançament per crear-hi un memorial, després que el govern espanyol descartés fer-ho en els pressupostos d'aquest any.